Som el 5 de setembre del 1229. Un estol de més de 150 vaixells ha sortit de les platges de Salou. Els mana el rei Jaume. És un home molt jove, però està a punt de començar una de les grans aventures de la seva vida. I vam sortir el dimecres al matí de Salou, amb l'oratge de la terra. I per aquells que romanien en terra i per nosaltres feia bell de veure que tota la mar semblava blanca de les veles. Tan gran era l'estol. Amb la vela llatina els espera un viatge de 40 hores, 4 vegades més que avui. I per gent poc acostumada a navegar, la travessia no devia ser gaire èpica. El mar en aquell temps feia molta por. Mentre remava o maniobrava les veles, la gent sovint resava, i el primer que feia quan tornava a trepitjar terra ferma era donar gràcies a Déu. Durant les travessies es menjava poc, potser una mica de carn salada i un producte que molts anys després es va fer popular. Un pa cuit 2 vegades per conservar-lo millor. Al segle XIII en deien bescuit, avui en diríem biscota. I és clar, a més de vi, duien molta aigua dolça, per beure durant el viatge i per beure en territori enemic, ja que una tàctica bèl·lica habitual era enverinar els pous. Vuit mesos abans de la sortida de la flota catalana, Pere Martell, comerciant i navegant, ha convidat una colla de mercaders i nobles. Entre ells hi ha don Nuno Sanches, fill del comte don Sancho, hi ha en Guillem i en Ramon de la poderosíssima casa barcelonina de Montcada, hi ha el comte d'Empúries, hi ha el senyor de Torroella, en fi, la flor i nata del moment. I amb ells, com a convidat principal, el rei. Per raons protocolàries, sopa tot sol en una taula separada i una mica més alta que l'altra. Segurament en Pere Martell va oferir als senyors alguna carn guisada al gust de l'època, amb mel i moltes espècies. Bons formatges i una bona selecció de vins, que era la beguda universal, fins i tot pels pobres, ja que hi havia molt poca aigua potable. A l'època no hi havia forquilles, només culleres i ganivets. En posaven 2 o 3 damunt la taula i els comensals els compartien. Però aquest no és un sopar de plaer, és un sopar de feina. Els senyors volen convèncer el rei perquè ocupi una illa propera on fa gairebé 500 anys que hi viuen els sarraïns. Per als comerciants, l'illa és un punt estratègic de la navegació pel Mediterrani i pels nobles feudals, un autèntic bombó. Qui ara s'aixeca és en Nuno Sanches i en nom de tots, així ho demana el rei. I quan haguérem menjat, vingueren i em digueren: «Senyor, hem demanat a en Pere Martell una cosa que creiem que a vos plaurà. Hi ha una illa que té per nom Mallorques i tindrem per bo que vos aquella illa conqueriu». No ho sabem exactament, però podem suposar que el dia abans que hi arribessin els catalans, a Mallorca hi vivien unes 30.000 persones, la majoria musulmans d'origen àrab i barbaresc. En molts llocs encara avui es mantenen les propietats tal com eren, com aquí a Coa Negra, pujant per la serra de Tramuntana. Eren propietats petites que s'anomenaven alqueries, i de cada alqueria en vivien 3 o 4 famílies. La manera d'organitzar-se dels sarraïns, allò que en diem l'estructura socioeconòmica, era molt diferent de la dels països cristians. Aquí no hi havia senyors feudals, i això feia que amb una alqueria petita com aquesta, amb poca terra conreuable, les famílies sarraïnes en traiessin ben bé prou, com per viure bé. Això que pot semblar una cosa sense importància en tindrà molta quan els catalans ocupin l'illa. De fet, cada una d'aquestes alqueries serà un autèntic camp de mines pels conqueridors, que ja s'acosten, perquè allà baix
a Ciutat, a Medina Mallorca, dos missatgers acaben d'arribar al Palau Reial. Diuen que tot l'horitzó és ple de veles romís, és a dir, romanes, és a dir, cristianes. Pujàrem a poc fins a la serra de Portopí. I veiérem la ciutat de Mallorca i ens semblà la vila més vella que jo i els que ens acompanyaven haguéssim vist mai. I aleshores arribà la nostra senyera, amb 150 cavallers o més que la custodiaven, i digueren: «Ja és aquí la senyera del rei». I en avançar tots, els cavallers i els soldats, tota la host començà a cridar a una veu: «Santa Maria, Santa Maria». I com més la deien, més augmentava la cridòria, i ho digueren 30 vegades més. La nit del Cap d'Any del 1229, les tropes cristianes ja eren dins la ciutat i els pocs supervivents que van quedar van anar marxant cap a terres encara musulmanes, o bé cap al sud de la península, o bé cap al nord de l'Àfrica. I els catalans es van repartir el botí. N'hi havia tant que fins i tot el rei Jaume, en el seu llibre dels Fets, explica que es va quedar sense criats. Diu així: «I ni l'endemà al matí ni fins al cap de 8 dies no tornà a casa cap dels nostres domèstics, perquè estaven ocupats amb el que havien agafat i tan contents que ningú no volia tornar cap a nos». Això ho diu el rei Jaume, que sembla que durant aquells dies es va haver de demanar acolliment en una casa particular. En fi, que per Pasqua l'illa estava dividida entre els conqueridors i ens en queda un testimoni de com se la van repartir. En aquests llibres, el 1230, va quedar escrit com el rei Jaume va repartir l'illa entre tots els que el van acompanyar en la conquesta de Mallorca. N'hi ha 3 versions, una en llatí, una altra que és bilingüe, àrab i llatí, l'àrab la llengua dels antics propietaris i llatí la llengua dels nous propietaris. I finalment hi ha la versió en català, que és el llibre del repartiment de Mallorca. És un llibre a mà, escrit el 1232, és tan valuós que fins i tot fa una certa cosa tocar-lo. Jo he tingut curiositat per saber aquells que van veure sopant amb el rei a casa d'en Pere Martell quina part del botí es van quedar. Ho miro una transcripció moderna perquè és més senzill. Per exemple, en Pere Martell. En Pere Martell li van tocar les alqueries de Abdenabela, Bibani, Abdelà, Ziodin, Mohamed, etc. Aquestes són les alqueries, les quals són d'en Pere Martell, etc. No està malament. O, per exemple, la casa de Montcada, que era una de les cases fortes de l'època. Doncs bé, a la casa de Montcada, per exemple, li va tocar les alqueries de... Aquesta és una de les alqueries que van tocar a la casa de Montcada. I recorden que abans els havia dit que això era un autèntic camp de mines pels catalans? A veure, el senyor de Montcada, que és un senyor feudal, portarà gent del camp de Catalunya cap aquí perquè li treballin aquesta nova terra i per treure'n bones rendes. Però aquestes propietats només eren rendibles quan hi havia una família i no pas un senyor que se n'aprofités, com era el cas dels sarraïns. Ara aquí hi haurà un senyor feudal que s'endurà una part de la collita. Doncs bé, els pagesos no trigaran gaire temps a adonar-se'n que aquesta terra no dona per mantenir-los a ells i, a més, al senyor feudal. I això, els anys que vindran, serà font de grans i greus enfrontaments entre pagesos i senyors. Però això serà una altra història.